Extra Radi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la Com. El CP45 de 3M és una, de fet són dues coses, és una videocàmera d'alta resolució i al mateix temps és un projector que té una resolució de 800x600 píxels i que té una luminositat de 20 lúmens, el qual fa projecta una imatge de fins a 10 polzades en condicions de relativa foscor. No només pot projectar les imatges que graves amb la pròpia càmera, sinó que a més hi pots endollar una, hi pots posar una targeta de memòria per veure vídeos que hagis, que tinguis gravats o que procedeixen de fonts externes, i per altra banda també pots fer-lo servir com a projector de, doncs, de videoconsoles o de reproductors de DVD perquè porta una connexió HDMI. Extra Radi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la Com.